I bé, que ha participat en Xavier en... El campus extens de la URB de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant ha organitzat un nou cicle de conferències sobre curiositats científiques aquest 2019 amb la col·laboració de la Regidoria de Cultura i de la Diputació de Tarragona. El cicle consta de tres conferències a càrrec d'experts en la matèria que tindran lloc els propers 3 dilluns de gener a 8:15 del vespre al Centre Cultural Infant Pere de l'Hospitalet de l'Infant, en concret a la Sala Bonet Castellana. La primera, la del 14 de gener, anirà a càrrec del físic nuclear, investigador i divulgador científic Javier Castelló Torres i tractarà sobre Ulugh Beg, net del gran conqueridor Timur Tamerlan i monarca d'un gran imperi de l'Àsia Central durant el segle XIV, que va destacar com a astrònom i com a matemàtic i que va fer construir un descomunal observatori astronòmic a Samarcanda. La segona, la del 21 de gener, titulada Escepticismo, Pensamiento Crítico y Sentido Común, algunos ejemplos de creencias a críticas populares, la impartirà Ferran Tarrasa Blanes, enginyer industrial en tècniques energètiques i doctor enginyer industrial, que des de l'any 2008 és el cap d'enginyeria en planta de la central nuclear d'Ascó. El ponent Javier Castelló serà també l'encarregat de la tercera conferència, la del dia 28 de gener, titulada Rosalind Franklin i l'estructura de l'ADN. Aquesta física química anglesa va morir de manera prematura i no va poder ser nominada pel Nobel de Medicina del 1962 per la seva col·laboració en el descobriment de l'estructura de l'ADN.